Ens trobem a la Festa de la Clotxa del Consell Comarcal de la Ribera d'Ebre. Aquest any es celebra a Benissanet. Veiem-ho. La, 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 la. La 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 la. Com pots veure, és molt aviat encara perquè no està anunciat l'inici hasta les 11:30, el repartiment i el prego a les 11, i l'ambient aquí doncs ja es veu com la gent dels pobles va arribant i els preparatius de la gent d'aquí de Benissanet pues, a tota marxa. Home, jo penso que s'hi dan més perquè 1.200 són els tíquets que ja portem venuts ara. Hi ha moltíssima, bueno, moltíssima, hi ha bastanta gent que espera vindre a comprar el tíquet aquí, perquè aquest any han posat en marxa per atrapalo.com, però molta gent no l'ha comprat allí. El que sí és que almenys si algú ve i no té tiquet no podrà dir res perquè ha estat a l'abast del públic en general des de fa dues setmanes. Home, la festa està feta per això, no? Perquè la gent de fora conegui la comarca i conegui els pobles, i també per fer una mica d'intercanvi de turisme comarcal, no? Perquè hi ha molta gent, doncs som els que cada any anem d'un poble a l'altre, i a més se posa molt en vàlua els actius d'aquell poble, i, bueno, i això és que després la mateixa gent que ve doncs fa d'altaveu. Aquest any, coincidint amb la floració, doncs estem al rovell de l'ou de lo que és el color rosa de la Ribera. La, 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 la. I així com l'alcalde us donava la benvinguda al seu poble, a Benissanet, a mi me correspon donar-vos a tots i a totes la benvinguda a la Ribera. Avui podríem dir que és un punt de trobada de tots els riberencs i riberenques, però també de la gent que ens ha vingut a visitar de les comarques veïnes. Saludar a tots els representants polítics, alcaldes, alcaldesses, consellers comarcals, diputats provincials, directors territorials, i també que ens acompanya, en aquest cas, que la ve callar, la presidenta del Consell Comarcal del Montsià. Podríem dir que avui és el dia de la Festa Major de la Ribera, perquè tots ens trobem aquí per a compartir un punt de trobada d'esbarjo, en un mar que no pot ser més immillorable, no? En plena floració, on el món és de color de rosa, el món de la Ribera ara mateix, i on tot fa olor de fum, de sardina, però sobretot de colla i d'amics.
Per part meva, res més, només anunciar ja que si bé aquest any és la 14a festa de la Clotxa i acabaria el que és la ronda per tots els municipis de la comarca, me plau molt anunciar-vos que l'any que ve la festa de la Clotxa se farà a l'AMD de la Serra d'Almos. Moltes gràcies i fins aquí ve. A l'escola. Gràcies.